Factor Energia, l'elèctrica només per a empreses. De moment. Què tal, com estan? Benvinguts a l'entrevista d'Ara Televisió. Avui se celebra en un marc excepcional, el del Saló de la Verge de Montserrat del Palau de la Generalitat, just a l'avantsala del despatx del president de Catalunya, que ens acompanya en aquesta entrevista a Ara Televisió, cosa que li agraïm. President Artur Mas, moltes gràcies. A vostès. Gràcies per acompanyar-nos. Hem de començar per això que ha passat aquesta setmana al Congrés dels Diputats, el debate del Estado de la Nación, on el president Rajoy ha tornat a deixar clar que no hi haurà consulta. President, quina és la seva resposta? Que n'hi haurà. Ell diu que no n'hi haurà, però segurament no té manera d'evitar-la del tot. Té manera d'intentar-la impedir, té manera de posar-hi problemes, de posar bastons a les rodes, de posar obstacles pel camí, fins i tot algun roc gros, però en algun moment la societat catalana es podrà expressar a les urnes. A mi m'agradaria que ho pogués fer en forma d'una consulta específica, que és el que convocarem pel 9 de novembre d'enguany. Però d'alguna manera la societat catalana s'acabarà expressant a les urnes. Per tant, d'una forma o d'una altra, els catalans i les catalanes decidirem el que volem de cara al futur, de manera democràtica a les urnes i, a més, de manera absolutament pacífica. Això no ho podran evitar. Per tant, en aquests moments el que no sabem és si serà una consulta en forma de la pregunta que vostès van explicar a pocs metres d'aquí o si seran unes eleccions plebiscitàries, però el que és segur és que el 9 de novembre serem convocats a les urnes. Convocats, sí. I que hi anirem? Espero que sí. El que passa és que dependrà de si el 9 de novembre podem fer les coses d'una manera que finalment davant de la comunitat internacional apareguem com aquella gent que fa les coses ben fetes. Crec que aquest concepte és bàsic davant del món, que és on es juga finalment aquesta gran partida catalana, i davant d'Europa ens han de veure com aquella gent que actua amb pulcritud, amb radicalitat democràtica, amb un gran esperit pacífic i amb un gran esperit positiu. Això no ho podem perdre. I d'acord amb els marcs legals que puguin existir en algun moment. Tot aquest esquema no el podem perdre, aquest mosaic ha de ser sencer. Parlem, doncs, de les possibilitats de fer les coses ben fetes, de fer una consulta legal. Vostè ha parlat de pactada o tolerada amb l'Estat. Això passaria, per exemple, perquè ara a finals de març el Congrés dels Diputats acceptés el dret a decidir d'acord amb la proposta que portaran Convergència, Esquerra i Iniciativa. Però tenint en compte que en aquest debat de política general, en una de les resolucions, el 86% dels diputats del Congrés han rebutjat el dret a decidir, és de creure que d'aquí un mes repetiran exactament amb les mateixes proporcions aquesta votació. Per tant, aquesta via quedarà anul·lada. Bé, previsiblement serà així. Esperem que passi d'aquesta manera. No és el que desitgem, perquè fixi's que el primer procediment que hem posat en marxa concretament és el de l'acord amb l'Estat. Per això ens va sorprendre tant que els socialistes catalans que reclamaven una consulta legal i acordada amb l'Estat, just en el moment en què les forces polítiques catalanes fem això, enviem una iniciativa a Madrid amb gran consens perquè sigui acordat amb l'Estat, que vol dir que ens faci la delegació legal de la competència per organitzar el referèndum, just en aquest moment baixen del tren. Desgraciadament hi ha hagut això, no? Però fixi's que l'esperit és aquest. L'esperit és volem que sigui acordat amb l'Estat i per això aquest és el primer procediment, la primera via que utilitzem. Tot fa indicar que aquest no funcionarà. Bé, si no funciona, doncs ho haurem intentat. No podrà ser dit que des del Parlament de Catalunya i des del Govern de Catalunya no es va fer tot el que podíem i tot el que estava al nostre abast i a la nostra mà per intentar acordar precisament aquest procediment amb l'Estat espanyol. Aleshores, vostès provaran una llei de consultes al Parlament? Correcte, perquè si no hi ha marc legal espanyol possible per fer aquesta consulta a Catalunya de manera acordada amb l'Estat, doncs hem de crear un marc legal català, no només per aquesta consulta, sinó per les consultes populars en general. Aquesta és la llei que en aquest moment està en tràmit en el Parlament de Catalunya. Però com que la pregunta que vostès ja han anunciat pregunta clarament si el votant vol que Catalunya esdevingui un estat independent i el president del govern espanyol diu que la sobirania nacional radica en tots els espanyols i no es pot fer a trossos, tampoc no autoritzarà aquesta consulta. En aquest cas no l'ha d'autoritzar, perquè serà una llei específica del Parlament de Catalunya. Per tant, no demanarem cap autorització a l'Estat. Jo, quan aquesta llei estigui aprovada, en base al que digui aquesta llei de consultes populars, no de referèndums, però a efectes pràctics és el mateix, perquè del que es tracta és de conèixer l'opinió de la ciutadania catalana sobre el futur polític de Catalunya i la relació futura entre Catalunya i el conjunt d'Espanya,
doncs tindrem aquest marc legal català. Serà català, aquest no serà per delegació de l'estat espanyol, no s'ha de votar en el Congrés dels Diputats, res de tot això, serà estrictament català. Què pot fer el govern espanyol o les institucions de l'Estat? Poden recórrer aquesta llei catalana de consultes en el Tribunal Constitucional, poden fer això. Fins i tot poden recórrer el decret que jo signaré de convocatòria de la consulta pel dia 9 de novembre, que jo el signaré, per això li dic, la consulta serà convocada. Els catalans i les catalanes seran cridats a la consulta i a les urnes aquest dia 9 de novembre amb aquesta pregunta que tenim acordada. Altra cosa, si això, arribat en el 9 de novembre, ens quedarem en marc legal existent per poder-la fer o ens ho anul·laran tot. No només poden no traspassar-nos la competència, poden fins i tot, utilitzant el Tribunal Constitucional, anul·lar i eliminar el marc legal català creat per poder fer consultes a Catalunya. Fixi's que consultes populars vol dir demanar l'opinió de la gent. Vol dir això, Si ens impedeixen demanar l'opinió de la gent, que un govern no pugui demanar l'opinió de la gent sobre un tema de la transcendència com aquest, és molt fort. Una altra cosa és dir, quines són les conseqüències de l'opinió de la ciutadania? Si les conseqüències és els catalans i les catalanes majoritàriament volguessin arribar a constituir un estat i que aquest estat fos independent, això obliga a seure a una taula amb les institucions de l'estat espanyol, perquè efectivament aleshores sí que quedem tots implicats. Els interessos d'uns i dels altres queden sobre la taula, no? Però per demanar l'opinió de la gent, per això, doncs, no cal, no cal, al revés, cal que simplement se'ns deixi fer, és una cosa bastant normal, no?, en democràcia. Bé, el que diu el president del govern espanyol i el que diu el Partit Popular és que vostès estan preguntant, encara que sigui en forma de consulta per saber l'opinió de la gent, una qüestió sobre la que la gent, els catalans, no poden tenir opinió, perquè l'opinió correspon al global dels espanyols. I, per tant, la pregunta queda fora de la llei. A veure, l'opinió sobre el futur de Catalunya jo crec que correspon a les catalanes i als catalans, de la mateixa manera que l'opinió sobre el futur del Quebec va correspondre per 2 vegades en els quebequesos. I ara, el 18 de setembre d'enguany, d'aquest mateix any 14, en els escocesos, només en els escocesos, els hi correspon opinar i decidir sobre el futur d'Escòcia i la seva relació amb el Regne Unit. En els britànics no se'ls hi ha passat pel cap que per decidir el futur d'Escòcia havien de votar tots els ciutadans del Regne Unit. En els canadencs no se'ls hi va passar pel cap que per votar els quebequesos havien de votar tots els canadencs. Amb això van demostrar que eren gent de criteri, de sentit comú, de judici i de sentiment democràtic, o de sentit democràtic. Ara, esclar, hi ha determinats líders espanyols, fins i tot en Felipe González, que ens diuen no, escolti'm, vostès volen decidir el futur de Catalunya? Doncs no poden. L'hem de decidir el conjunt dels espanyols, el futur de Catalunya. El futur de Catalunya és de les catalanes i dels catalans, de 7,5 milions de persones, gent molt barrejada, gent de parles diferents, per cert, gent d'orígens diferents, gent d'ideologies molt diferents. És aquest el cos social, és aquesta la societat, és aquest el poble, és aquesta la nació, 7,5 milions de persones. Quan vostès ara demanen diàleg per poder fer la consulta, o encara som a temps de demanar diàleg, que el govern espanyol faci una oferta, pacte fiscal, blindatge de competències lingüístiques, i aleshores vostè porta aquest acord a l'aprovació dels catalans? O això, aquest temps ja ha passat? Ara ja només estem demanant permís per consulta. No ha passat del tot, però, tal com vostè ho pregunta, no s'ajusta en el criteri que jo almenys tinc sobre la qüestió. Perquè és evident que nosaltres no podem impedir que l'estat espanyol algun dia reaccioni en positiu i faci una oferta en el poble de Catalunya d'encaix constitucional nou, o de blindatge competencial, o de respecte escrupolós en el tema educatiu i lingüístic, o de pacte fiscal. Això no ho podem impedir. L'estat espanyol, en algun moment d'aquest procés, pot reaccionar d'aquesta manera. No hi ha gaire previsió de que ho faci a hores d'ara. Fixi's que això no va per aquí. Però imaginem que ho arriba a fer. Imagino que ho desitja. Bé, imaginem que ho arriba a fer. Desitgem, bé, jo ja no m'hi vull ficar si és un desig o no, perquè jo el que desitjo és que puguem votar el 9 de novembre la pregunta que hem acordat a Catalunya. Això és el que jo desitjo. Això és el que jo desitjo. I aquest és el pla A, i a hores d'ara no n'hi ha cap altre. D'acord. Tornem a la possibilitat que l'estat espanyol els hi faci una oferta. Imagini's que l'estat espanyol en algun moment d'aquest procés fa una oferta, vol fer una oferta en el poble català. Bé, nosaltres no ho podem impedir. Seria bastant antidemocràtic que els catalans aleshores diguessin no us volem escoltar a l'estat espanyol. No, nosaltres sí que volem escoltar. Nosaltres som diferents en aquest sentit. Nosaltres volem escoltar. Ens interessa l'opinió de l'estat espanyol.
Quina condició s'hauria de complir perquè aquesta possible oferta de l'estat espanyol es pogués acceptar o no? Que passés per les urnes. I l'última pregunta és, aquesta oferta de l'estat espanyol hauria d'anar en detriment de la pregunta que hem acordat a Catalunya o hauria d'anar en paral·lel? Si hi ha una oferta de l'estat espanyol i la pregunta acordada pels partits catalans, fora lògic posar les dues a la decisió del poble de Catalunya, democràticament, en una consulta, en aquest cas sí ja clarament acordada. Això fora molt normal. Hi ha una oferta de l'estat espanyol, hi ha una pregunta fet per la majoria dels partits catalans, doncs posem a les urnes aquesta doble possibilitat. Oferta d'Espanya o independència? Sí, o la pregunta que hem acordat a Catalunya, que no és estrictament independència, però dona via a la independència. Dona via, més ben dit, a que els catalans es pronunciïn sobre la independència. I si l'oferta espanyola és blindatge competencial, sistema de finançament nou, aparca la consulta i sotmet això a votació dels catalans? Jo no ho faré, això. Jo no ho faré. Ara, pensi que jo no vull en aquest procés actuar sol. Jo crec que si hi ha oferta de l'estat espanyol, els catalans no la podem rebutjar des del punt de vista d'escoltar-la i valorar-la, l'hem de poder escoltar, l'hem de poder valorar, i la millor manera de valorar-la és a les urnes. Al costat de la que hem acordat, les institucions, els partits catalans de manera majoritària. Aquesta és la meva posició. Ara, recordi que jo, precisament aquests darrers dies, en el Parlament de Catalunya, vaig anunciar, de fet, que jo en tot aquest procés no actuaré sol. Soc el president del país. Podria fer-ho, però no ho faré, perquè crec que el valor del consens és un valor a preservar. De fet, el consens que hem forjat a Catalunya, aquest que hem construït en aquestes darreres setmanes a Catalunya, és un petit tresor, o un gran tresor, segons com es miri. El president del país no es pot carregar el tresor. Jo sóc el que més l'he de preservar, el que més l'he de mimar, el que més l'he de guardar, el que més l'he d'enfortir, el que més l'he de projectar de cara al futur. I això obliga a fer les coses d'una manera en què les grans decisions de tot aquest procés jo he de procurar que siguin decisions conegudes i, si pot ser, consensuades amb tota la resta de forces polítiques que en el seu moment ens varen posar d'acord per tirar endavant tot aquest procés. El que diu el PP és que de tota manera no té molt sentit dialogar sota l'amenaça d'una consulta ja presentada, amb data i amb pregunta. No és una amenaça, és un repte democràtic. És molt diferent. Una amenaça seria que els poséssim contra les cordes des del punt de vista de dir que ens oblidem de tots els marcs legals, que no ho volem fer d'acord amb els marcs legals. Això seria una amenaça. Una altra amenaça seria de dir que si cal utilitzar la violència, utilitzarem la violència. Una altra amenaça seria dir que ens importa molt poquet el que li pugui passar a Espanya. Tot això vostè veu que estigui present en l'opinió pública catalana i dels partits catalans i de les institucions catalanes. És exactament al revés. Això és un repte democràtic. Catalunya no planteja una amenaça a l'Estat. Li planteja un repte democràtic i en el fons li està dient a Espanya: voleu escoltar-nos? Vosaltres que tant dieu que ens aprecieu, que ens estimeu, que ens voleu, que ens respecteu, això que dieu cada dia, com es pot apreciar, estimar i respectar a algú si ni tan sols el vol escoltar? Com li va sonar aquesta frase? Estem demanant això, que ens escoltin. Com li va sonar la frase de la resolució aprovada al Congrés dels Diputats només amb els vots de la majoria absoluta del PP, que deia que el Congrés dona suport al govern espanyol perquè fer servir cuantas medidas le permita el ordenamiento jurídico para preservar la unidad de España como una nación de ciudadanos libres? Cuantas medidas le permita el ordenamiento jurídico. Hi ha una amenaça aquí? Aquí hi ha allò del Santiago y cierra España. Això és Santiago y cierra España. L'apòstol cierra España s'ha acabat, no? Un destino, una unidad de destino en lo universal. I és això. I és clar, i sona això, no? Perquè fixi's, una via legal, perquè si és de acuerdo con el marco jurídico, segons ordenamiento jurídico. L'ordenamiento jurídico, doncs l'ordenamiento jurídico ens permet arribar a suspendre l'autonomia catalana, posats al límit. L'ordenamiento jurídico ho permet, perquè hi ha un article de la Constitució espanyola que contempla que es pot suspendre l'autonomia
d'una comunitat autònoma, en aquest cas de Catalunya. No diu específicament de Catalunya, òbviament, però Catalunya ja està inclosa en aquest àmbit. Això és l'ordenamiento jurídico. Potser el dia que vostè convoqui a les urnes amb la pregunta presentada el mes de desembre, vorejarà la suspensió de l'autonomia o la inhabilitació del president? A veure, de acuerdo con el ordenamiento jurídico, doncs ho podrien arribar a fer o s'ho poden arribar a plantejar, no? El que passa que jo insisteixo en el concepte. Nosaltres estem plantejant un repte democràtic amb ganes d'entendre'ns, no una amenaça amb tota regla, amb ganes de passar de l'estat espanyol, no té res a veure, no? Ara, fixi's, deixi-m'ho descriure d'una altra manera, no? Com actua l'estat espanyol en tot aquest procés català? La seqüència és ignorància respecte al que significa Catalunya, la ignorància porta a la incomprensió, ho ignoren i no ho acaben, i no ho entenen. Ignorància, incomprensió, intolerància és la seqüència i al final, doncs, intransigència. El fil conductor és aquest: ignorància, incomprensió, intolerància, i acaba amb aquesta intransigència amb la que estem instal·lats. Si resolguessin la primera part del fil conductor de l'equació, que vol dir deixar d'ignorar el que passa a Catalunya, tota la seqüència podria ser diferent. Però es parteix d'aquesta ignorància. És una pregunta una mica absurda, però he llegit que hi ha diàlegs secrets. Esclar, si són secrets no me'ls podrà confirmar, però hi ha diàlegs secrets? Hi ha diàleg. Hi ha diàleg. Hi ha diàleg. A veure, deixi'm dir-hi d'una altra manera. Els ponts del diàleg no s'han acabat de trencar mai del tot i que en alguns moments han quedat interromputs. Al desembre es van interrompre. I ara estem en aquesta fase d'interrupció, de desconnexió del diàleg, per part d'ells. Per què venen les europees? No ho sé, perquè... Però han penjat el telèfon. Sí, a partir del moment en què van veure que aquí hi havia aquell acord majoritari que ells segurament no esperaven, doncs ignorància, ells no esperaven que això, ells van dir segur que aquests catalans segur que es dividiran, aquests es barallaran com a mones, no s'entendran, seran incapaços de posar-se d'acord, són massa diferents els uns dels altres, aprofitaran només el tema partidista, etc. Quan es van trobar, per sorpresa, en què hi havia acord a Catalunya, que sabíem quina pregunta volíem fer, quina data volíem exercir el dret a decidir, per tant convocar el referèndum o la consulta, quin procediment utilitzaríem per demanar al propi estat espanyol la transferència de la competència, etc. Aleshores jo crec que es van desconcertar i davant d'aquest desconcert, ignorància, incomprensió, etc., doncs van reaccionar a la brava. I a la brava què és? Doncs si en algun moment hi havia algun pont de diàleg establert, doncs ara de moment el deixem cortocircuitat, fora, de moment s'ha acabat. Bé. I estem així. Estem aquí. Amb el príncep Felip hi ha més fortuna? Vull dir, està, des del seu punt de vista, el príncep adoptant un rol actiu en tornar a fer juntar els circuits? No, un rol actiu no, la meva opinió. I crec que no puc anar massa més enllà en el comentari per una raó, perquè pensi que la monarquia espanyola té unes determinades funcions constitucionals i no pot anar més enllà d'aquestes funcions constitucionals. I el príncep encara menys, perquè no és rei. Però ho serà. Però no ho és. Potser ho serà. Suposo que sí. I voldria ser-ho de tota Espanya, no d'una Espanya amputada. Se suposa que sí, esclar, se suposa que sí. Però una cosa és que ho vulgui ser i que ho arribi a ser, i que ho vulgui ser del tot, del conjunt, seria lògic, seria humà. Una altra cosa diferent és que ell pugui actuar en aquest moment, que jo crec que no ho pot fer, precisament per aquests límits constitucionals, i després perquè dintre de la pròpia Casa Real hi ha una persona que és el seu pare, que en aquest moment és el rei. I no està jugant cap paper... Però també per la mateixa raó que li deia, també per aquests límits constitucionals. En definitiva, la monarquia no pot fer un pas seriós endavant, en el cas que ho desitgés, que no ho sé, ja ho ignoro,
però no el pot fer si no té un vistiplau del govern espanyol, de torn, en aquest moment, del president Mariano Rajoy. Parlem d'una altra instància, la instància europea. Dilluns passat vàrem entrevistar Viviane Reding, vicepresidenta de la Comissió. Sí, senyor. Aquí té el titular. Per l'amor de Déu, dialogueu, trobeu un camí, sense dividir-vos. Al final la Unió Europea haurà de fer de mitjancera? No ho sé. A hores d'ara la Unió Europea no té intenció de fer-ho. Jo tots els contactes que he tingut, en general, amb membres de la Comissió Europea, de les institucions europees, ells, de moment, se n'allunyen tant com poden de tot això, no? En el sentit que ells escolten, això és evident, de tant en tant pregunten, s'interessen, però venen a dir, escolti'm, a hores d'ara això segueix sent un afer intern espanyol, per tant, vostès s'han d'espavilar en aquest marc espanyol, hi ha una Constitució, s'han d'entendre en el marc de la Constitució, etc. I, de tota manera, veuen aquesta forta mobilització del poble català, per un costat, veuen aquests acords majoritaris de les forces polítiques catalanes, veuen la manera en què estem fent les coses, veuen la manera en què ens expressem de portes enfora, veuen que no hi ha cap tipus d'agressió en la nostra actitud, veuen que hi ha un poble barrejat d'orígens i de parles que desitja votar el seu futur. Ningú a Europa, amb dos dits de front, dubta que Catalunya sigui una nació, i la conseqüència lògica de tot això és, bé, doncs d'alguna manera aquesta gent s'hauran de poder expressar. Això ells no ho discuteixen. Altra cosa és el fet que Catalunya s'arribés a constituir en un estat independent. Ho desitgen? Doncs miri, per ells això és un problema. I com que en tenen molts de problemes, doncs si aquest problema no els hi arriba a la taula, doncs millor per ells. No, és un problema per ells, però també ho seria per nosaltres, a jutjar del que deia, per exemple, la mateixa senyora Reding. Deia, no podeu canviar els tractats. Si un territori deixa de ser un estat membre, serà un estat independent, i com a estat independent haurà de demanar l'admissió a la Unió Europea. Pregunto quants vots pel no, és una afirmació com aquesta, i si vostè està en condicions de contrarrestar una afirmació com aquesta, perquè es pot permetre a Catalunya estar un sol minut fora de la Unió Europea? Aquesta jo crec que és una discussió que en aquest moment no l'hem de produir dintre de Catalunya, perquè tothom que parla d'això no té un criteri definitiu sobre com acabarà exactament aquest procés. Ho veurem en el cas d'Escòcia, en el cas que els escocesos decidissin constituir-se en un estat independent. Aleshores, la Unió Europea ja no podrà dir aquest és un afer intern de no sé qui, perquè s'hi trobarà. Es pot trobar, potser no, perquè dependrà de la voluntat majoritària dels escocesos, no? Però es pot trobar d'aquí 8 mesos, 9 mesos, amb un repte democràtic, en aquell cas acordat, a més, entre les institucions, on Escòcia vulgui arribar a ser independent, els britànics acceptin aquesta Escòcia independent, s'han compromès en aquest sentit, i a més Escòcia vulgui permanèixer dintre de la Unió Europea, s'hi poden trobar. I aleshores, fixis, no? La pregunta és, si anem a una aplicació estricta i literal dels tractats de la Unió Europea, podria arribar a passar el que diu la senyora Viviane Reding? Doncs potser sí, però els drets de ciutadania de tots els escocesos que els tenen des de fa 40 anys a dintre de la Unió Europea, com es tracten, aquests drets individuals de les persones? Es tracten igual com aquells suposats drets d'aquells altres països que no hi són a dintre de la Unió Europea i que estan tocant a la porta? És a dir, el poble escocès se'l tractarà igual que el propi serbi, perquè Sèrbia està trucant a la porta. I els escocesos fa 40 anys que hi són, complint les normes de la Unió Europea. Ara agafi el paral·lelisme i en lloc de dir Escòcia posem Catalunya. Catalunya no fa 40 anys, només en fa 28, des de l'any 1986, només 28. Hem aplicat des de fa 28 anys tota la normativa del Club Europeu, de la Unió Europea. Però el Club Europeu és un club d'estats, Catalunya hi va entrar de la mà d'un estat que es diu Espanya, si se'n va d'Espanya... I som ara a través d'un estat. Però fixis, al final nosaltres, en el límit del procés, ens constituiríem en tot allò que són els demés. Dius, no, és que nosaltres estem demanant la Lluna. Diu, bueno, estan demanant la Lluna, aquests catalans s'han tornat bojos, van per lliure, etc. No, imagini's que al final de la pregunta que farem, el 9 de novembre, doncs ens sortís, imaginem això, que ens sortís la voluntat majoritària del poble de Catalunya d'arribar a tenir un estat per Catalunya.
Diu, escolti, nosaltres estaríem demanant el mateix que tenen els altres, I ja estem a dintre de la Unió Europea. Tenim els drets de ciutadania adquirits. Efectivament, no érem un estat abans, però ens volem constituir en allò que són els altres. La senyora Viviane Reding, per exemple, representa un estat, també. És comissària de la Unió Europea perquè és luxemburguesa. I Luxemburg és un estat. De quanta gent? 500.000 d'habitants, aproximadament. Exacte. 530.000. Exacte. Exacte. És a dir, 3 vegades menys que Barcelona. Que Barcelona municipi. Però no és un problema de població de dimensió, perquè vostè a la Unió Europea té països com Eslovènia o Malta, i països com Alemanya, amb 85 milions de persones. Té països de 500.000 persones, 3 vegades menys que la ciutat de Barcelona, i països de 85 milions de persones, 2 vegades Espanya sencera. Té això. I d'aquests, amb aquesta fórmula barrejada, n'hi ha 28. Quan fa uns quants anys enrere, quan va entrar a Espanya, n'hi havia 12. Només fa 28 anys enrere n'hi havia 12. Ara n'hi ha 28. Llavors la pregunta és, aquest serà un tema de legalitat estricta o serà un tema, quan arribi, si arriba, de voluntat política? I vostè creu? Jo crec que al final s'imposa en aquests processos el sentit comú. Crec. Perquè algú dubta que el projecte europeu és d'integració i no pas de desintegració. Hi ha una frase curiosa de la senyora Reding, que és l'última d'aquest titular. Fixi, vostè l'ensenyava, no? Diu, sense dividir-vos. Quin és el paraigua real en aquesta Europa que estem construint? Els estats tradicionals de fa uns quants segles? O és l'Europa que hem de construir? El paraigües de tots. On està la divisió? Això és el que jo no entenc d'aquest titular, dit per la senyora Reding, que és una gran europeista i vol els Estats Units d'Europa. Una persona que vol els Estats Units d'Europa no ha de pensar en les divisions clàssiques a dintre els estats tradicionals. Ha de pensar si el paraigües comú, el paraigües europeu, la casa comuna, la casa de tots, ens integra a tots o no. I en aquesta casa comuna nosaltres hi volem ser exactament igual, en qualsevol cas. Per tant, no hi ha divisió. Hi ha una manera diferent de viure dintre de la casa comuna que alguns volem, no tots, però alguns volem, que sigui aquesta futura Europa en forma d'uns estats units europeus. Si el missatge en aquests moments no és només per a Espanya, sinó pel món, i molt concretament per a Europa, sembla que a les eleccions europees del mes de maig Catalunya ha perdut una gran oportunitat d'anar a les urnes amb una veu bastant única, amb una sola candidatura o del sector sobiranista, o almenys amb un programa pactat en algunes bases. Això qui no ho ha fet possible? Qui no ho ha volgut? Miri, no hi entraré. Jo ho volia. Crec que es va notar, crec que va quedar molt clar, em vaig expressar en diferents ocasions en aquesta línia, i s'hi va treballar, etc etc. Al final va acabar com va acabar. És culpa d'Unió, és culpa d'Esquerra? No, escolti'm, no hi entraré. Precisament per allò que li he dit abans, perquè crec, i no m'atorgo cap responsabilitat més enllà de la que crec que em pertoca, no? Jo he de ser, si puc, el principal garant del consens que en aquest moment hi ha a Catalunya, que és un consens per algunes coses, però no per tot. I com a principal garant d'això, que crec que em correspon com a president del país, he de ser molt meticulós i molt curós en les meves expressions públiques. Continuen pensant que és un assaig de cara a la consulta? És inevitable que en part sigui un assaig. El que passa és que és un assaig parcial, no és un assaig total, no podem confondre els escenaris. L'escenari de la consulta és el 9 de novembre, i aquest és un escenari específic, que és on hi haurà, espero jo, de totes, aquesta consulta acordada, acordada tal com l'hem acordada els partits catalans per àmplia majoria. L'altre escenari, el de les europees, parcialment aquest tema hi serà, però no només aquest tema, n'hi haurà d'altres de temes. No només hi haurà això, sinó que hi haurà també els temes de construcció europea, de com actua la Unió Europea, de com nosaltres hem de llançar missatges a la Unió Europea en altres sentits que no siguin estrictament el tema sobiranista català, però evidentment aquest tema també hi serà. Per això és important, crec jo, que els partits catalans que estan a favor de la consulta, el que ja tenim acordat i escrit, ho elevem en els nostres programes de manera també consensuada en aquests programes de cara a Europa, perquè si la veu que portem a Europa en forma de programes és una veu consensuada i que suma, multiplica el nostre missatge de cara a Europa.
Si cada un va pel seu compte i cada un explica la seva història, doncs escolti'm, doncs aleshores perdem força i perdem pistonada i perdem coherència i perdem incidència. Si el resultat en aquestes europees és bo per les forces en general que van sumar-se al pacte de la pregunta, però és dolent per Convergència, perjudica el procés, perjudica el seu lideratge als ulls del món? Miri, jo algunes vegades he insistit en aquest punt i crec que jo ho he de deixar a la maduració dels catalans i de les catalanes. La gent de Catalunya ha d'entendre per ella mateixa si és important o no que els que piloten aquest procés i que són vistos com els pilots d'aquest procés doncs tinguin força o no en tinguin tanta. Jo en el seu moment vaig deixar uns missatges clars que segurament no es van entendre del tot, no insistiré més, però crec que a mesura que va madurant aquest procés la gent ha d'anar fent aquesta reflexió interna, la gent ha de pensar per ella mateixa, els líders que tenim en aquest moment en el país, que finalment són els que visualment doncs, són interpretats com els que condueixen tot aquest procés, aquests lideratges doncs, els reforcem o no els reforcem. Junqueras és un líder d'aquest procés? Ho és, també. No dic que no. Se sent governant amb ell? Junqueras és un líder d'aquest procés i ho seguirà sent, a més, perquè, entre altres coses, és el cap de l'oposició i, a més, doncs, hi són de totes. També és veritat que, fixi's vostè, quan es parla d'aquest procés a Espanya, vostè veu que es parla del poble de Catalunya? No. Es parla de vostè. Es parla de l'Oriol Junqueras? No. Es parla del Joan Herrera? El desafío de Mas, ja li diré jo. Es parla del desafío de Mas. Com si jo m'hagués... Al final es personalitza amb mi. I no vull dir res amb això, des del punt de vista de la pregunta que vostè feia, però vull dir, les coses funcionen així. Després, l'altra cosa és que ens agradi que funcionen així o no, però funcionen així. I els espanyols ho tenen molt clar, això. Vaja, els espanyols genèricament no, però els que volen enfonsar aquest procés identifiquen aquest procés amb una persona i el que pretenen és que aquesta persona caigui. I si cau aquesta persona, ells interpreten que cau tot. Em preguntava per Esquerra, pel seu paper, vostè diu és el primer partit de l'oposició, que sorprenentment li aprova els pressupostos. Vull dir que com a oposició n'he vist de més dures. Miri, fixi's a Alemanya. És que justament li volia preguntar per això. En el fons vostè està governant amb una grossa coalició, no? Sí, amb una grossa coalició, però sense que estiguin tots a dintre del govern. A Holanda passa el mateix. No només passa a Alemanya. Vostè se'n va a Holanda ara i el primer partit de les eleccions que va guanyar seria l'equivalent de Convergència i Unió. I el segon, que és el Partit Socialista allà, a Holanda governen junts, els dos primers. I a Alemanya exactament igual, la gran coalició, que no és la primera que fan, per cert, no? I a Catalunya, doncs, com algunes vegades passa, doncs és així, però no del tot. Sembla a vegades que tingui més entesa amb Junqueras que amb Duran. Em pregunto si Unió no es pot sumar al final al sí, és el final definitiu de la coalició. Miri, de la relació entre Convergència, Unió, i tampoc ho vull personalitzar amb en Duran i amb mi, se'n parla molt. Jo, que ara ja començo a tenir una certa experiència de la política després d'uns quants anys, jo, des que vaig començar, ja se'n parlava. I vaig començar a finals dels anys 80, com a regidor de l'Ajuntament. Ja se'n parlava aleshores, no? I se'n va parlar en els 90, i se'n va parlar a principis dels 2000, i a mitjans... Estem fent una consulta per marxar. Sí, d'acord, però se n'han parlat sempre. I Convergència i Unió no tenen la mateixa opinió. Fins ara sí. Fins ara sí, jo no sé què passarà en el futur. Però es digui el que es digui, fins ara sí. Perquè tot el que hem fet, més enllà de les declaracions, de les interpretacions, de les tertúlies, dels discursos, de tot això, més enllà d'això, fixi's que en tot moment hi ha hagut acord entre Convergència i Unió i d'altres. Duran va dir a Mònica Terribas no fa gaire, si avui fos la consulta, Unió es trencava. Bueno, però no ho és la consulta. Ells també necessiten el seu temps. D'acord. Ells també necessiten el seu temps per anar... O sigui, els veu amb el sí. Pensi una cosa, no, jo no els veig en el sí, jo no he dit això. Això és una decisió que hauran de prendre ells. I els hem de respectar en aquest sentit. Unió és un partit de l'any 31, és un partit doncs, amb una història molt llarga i amb una personalitat pròpia, i per tant doncs, se'ls ha de respectar al 100% la seva decisió. Jo l'única cosa que dic és, i no només val per Unió, això val per altres també, no? Pensi que els canvis que hem hagut d'assumir les forces polítiques catalanes només en 2 anys
són canvis enormes, són canvis gegantins. Això no és tan fàcil de pair, tot això. Tot això s'ha d'anar paint, s'ha d'anar coent i després s'ha d'anar paint tot això. I jo, a vegades, reflexionant-hi amb una mica de calma, valoro molt positivament que en tan poc temps s'hagin fet canvis tan substancials i tan a fons, no? I, escolti'm, i Unió, vist amb la perspectiva de fa 2 anys enrere, no era fàcil que estigués podent fer els acords que estan fent en aquest moment. I una part molt important de Convergència, tampoc. I si mirem la història dels altres, tampoc, perquè no oblidem una cosa, l'últim partit d'obediència estrictament catalana que va investir un president del govern espanyol va ser Esquerra Republicana. Van investir en Zapatero. Van votar a favor d'en Zapatero. Va ser l'últim, perquè nosaltres també ho havíem fet anteriorment amb d'altres. Però l'últim va ser Esquerra Republicana. I d'això no fa gaires anys, Jo me'n recordo encara dels discursos dels líders d'Esquerra Republicana que abraçaven l'Espanya federal. Era una altra Catalunya. No fa ni 10 anys d'això. Era una altra Catalunya. I què ha passat aquí? Tots ens estem adaptant. Ha passat, jo suposo que el punt de... Crec, el punt d'inflexió de tot això es va coent. Això es va coent. No és d'ara, fa anys i panys que la societat catalana, en part, bull aquest esperit, etc. Però jo crec que hi ha un moment en què això és aquell punt del bullir definitiu, de l'ebullició definitiva, de quan surten les bombolles per tot arreu. I aquest punt quin és? La sentència del Tribunal Constitucional. Allà hi ha molta gent de Catalunya que diu, escolta, què més hem de fer? Com ho hem de fer per fer entendre que volem viure a l'estat espanyol? Ja ho hem dit això moltes vegades, però d'una manera diferent. Com podem dir això? Com ho podem explicar? Si resulta que ho fem tot, d'acord amb les lleis, seguim amb una pulcritud estricta tots els procediments, ens anem a Madrid, ens ho aproven per majoria absoluta, negociem i rebaixem les nostres posicions en benefici de que hi hagi l'acord. Això m'ho van criticant a mi en el seu moment, però ho vaig fer, en benefici de l'acord. Ho passem per la ciutadania catalana i ens voten en un referèndum. Traiem el 74% del 6. Es passen 4 anys barallats com a mones, disculpi el to col·loquial, barallats com a mones enllà al Tribunal Constitucional. Barallats com a mones, amb un espectacle denigrant. I això, els que fan aquest espectacle denigrant des del Tribunal Constitucional, són els àrbitres que ens acaben jutjant d'una manera, no ja severa, d'una manera humiliant. Doncs la gent diu a Catalunya, escolta, quina altra via tenim? O canviem de xip, o canviem de mentalitat, o acabarem amb res. Aquell és el dia que vostè es va deixar de sentir espanyol? Això del sentir-se, jo, de fet, hi havia, en èpoques anteriors, hi ha un sentiment, diguem-ne, el que se'n diu un sentiment de pertinença a l'estat espanyol, jo tampoc el tenia molt, Ara, jo durant molts anys he acceptat el fet de la pertinença a l'estat espanyol com una via per anar transformant les coses, per anar millorant l'autogovern de Catalunya, per anar avançant les nostres reivindicacions en el nostre projecte. Jo no pensava que això fos absolutament incompatible amb el fet de que Catalunya pogués seguir un camí positiu, com de fet la majoria de catalans i de catalanes estava instal·lat en aquest registre. Però, esclar, quan tu comences a ser ja protagonista de les coses, analitzes la història, ets protagonista de les coses, passes per l'adreçador, reps les bufetades tu, veus la realitat tu, és que al final te n'adones, i dius, escolta'm, fixis, hi ha un concepte que jo no m'hi agafo, que és, hi ha gent ara que diu no hi ha res a fer. Hi ha gent que diu això. Jo no m'hi agafo aquí. Jo no sé si hi ha res a fer o no, perquè encara potser... A Espanya no hi ha res a fer. Sí, hi ha gent que diu, escolta, no hi ha res a fer, no hi ha res a fer. I després diuen, marxem. Després diuen, marxem. Jo no estic en aquest punt del no hi ha res a fer, però sí que he arribat a un altre punt, que no és menor, que és, jo no sé si hi ha a fer o no, però si hi ha alguna cosa a fer, en aquest sentit de l'encaix, ara els hi toca fer amb ells. Ara els hi toca fer amb ells. Catalunya ja no pot fer més. Clar, ja no portem 100 anys amb diferents opcions catalanistes ideològiques des del Cambó fins al José Montilla, agafant ja tot aquest espectre, han passat presidents de tot tipus, Esquerra Republicana, la Lliga, Convergència i Unió,
el Partit Socialista de Catalunya, amb suports d'Esquerra Republicana, d'Iniciativa per Catalunya, i hem sigut quasi tots. Vaja, hi hem sigut tots. O Ciutadans no, però vaja, però no crec que ho haguessin fet millor. Ni la CUP. La CUP tampoc. No sé si ho haurien fet millor o no, però vaja, segurament ho haurien fet diferent, no? No hi han sigut aquests, però vaja, tots els altres hi hem sigut. Aleshores dius, ja no sé què més podem fer per demostrar-los que volem viure a l'estat espanyol però de manera diferent, a la nostra manera. Com que això no ho entenen, allò de la ignorància, la incomprensió, etc., doncs jo crec que si ho arriben a entendre algun dia, si se n'adonen, doncs han de reaccionar ells, han de fer ells, i mentre ells no facin, doncs nosaltres hem d'anar seguint el nostre camí, que el tenim traçat. President, en el debat de política general a Madrid, el president Rajoy va dir «he pasado el Cabo de Hornos», o «Espanya ha pasado el Cabo de Hornos», una metàfora per dir «ja hem canviat el rumb, estem anant cap a la recuperació», essencialment perquè Espanya ja no perd, ja ha parat de baixar i en certa forma comença a créixer. Ho afirmaria vostè també, de vostè mateix i de l'economia catalana, Catalunya també ha passat el Cabo de Hornos? Jo no ho afirmaria així, no. No ho afirmaria així. Ni tan sols que la crisi s'ha acabat? No, jo crec que la crisi no s'ha acabat. No es pot dir la crisi s'ha acabat. Per què? Potser perquè ells tenen un concepte diferent del que significa una crisi. Tal com s'expressen, jo a vegades penso, per ells una crisi és estadístiques. És la macroeconomia que en diuen, no? Les grans estadístiques. Per ells la crisi és això. Però la crisi no és això. La crisi és quin percentatge tenim d'aturats en aquest país. O dit d'una manera millor, quantes persones amb noms i cognoms tenim aturades en aquest país que volen treballar. Això és la crisi. O dit d'una altra manera, quantes persones amb nom i cognom tenim en risc de pobresa en aquest país en aquest moment, com a conseqüència de la crisi i segurament d'un model que no ha acabat de funcionar fins i tot abans de la crisi. Quantes, no? Quantes persones amb noms i cognoms tenim en aquest país que han vist retallats els seus salaris i que volen recuperar el seu poder adquisitiu. Fins i tot dels que tenen feina, no? Quantes? Moltes. Mentre les persones amb noms i cognoms siguin tantes, i això finalment es tradueix en un percentatge general, la crisi no ha acabat. Ara, el que sí que podem dir és que en les tendències del que significa una crisi hi ha uns moments en què tot va avall i uns moments en què toques fons i comences a rebotar i comences a pujar una mica, que pot ser molt o pot ser una mica menys. Jo crec que nosaltres estem just en aquest punt en què hem arribat en aquest punt del fons i estem rebotant. Catalunya està rebotant amb més força que la resta d'Espanya. I per tant jo podria fer un discurs molt més agosarat que no pas ells sobre que ja hem sortit de la crisi, però no ho faig, perquè crec que fet així demostraríem una gran insensibilitat respecte a aquella gent que aquesta sortida de la crisi no la nota. Però en canvi la gent que no ho nota ha de saber que estem en aquest punt en què estem rebotant i podem anar millor, i que en l'esforç conjunt de tots, amb un projecte clar, podem arribar a anar millor i aquest millor pot arribar a molta altra gent que en aquest moment encara no ho nota. L'estat del benestar català, singularment la sanitat, per anar amb un exemple molt clar, tornarà a ser com era? O després de la crisi aquest és el new normal, la nova normalitat del nostre estat del benestar? Serà millor. Serà millor. Perquè no serà millor a curt termini. No només perquè prestacions bàsiques no se n'ha tret cap. Prestacions bàsiques. La sanitat catalana segueix funcionant. Els professionals estan a peu de centre d'atenció primària, d'hospital, de servei d'urgències, etc. cada dia. Els professionals segueixen sent la seva feina exactament igual de bé, en general. Ara, escolti'm, esclar, ells noten la crisi en el sentit que tenen menys poder adquisitiu perquè els salaris ens han baixat a tots, en l'àmbit públic també, d'una manera molt significativa, no? Noten la crisi en el sentit que abans tenien més diners per gestionar i ara en tenen menys. Però per què li deia millor? En algun moment s'acabarà recuperant les coses que hem perdut, evident, no? No sé quant temps passarà, però això passarà. Això no em preocupa, però no em fa tanta por, no? Però jo crec que serà millor en un altre sentit, que aquesta crisi i recessió tan profunda canviarà moltes actituds. Crec que canviarà moltes actituds, i això també ens feia falta. Entendrem més el valor del que tenim, vol dir?
entendrem més el valor del que tenim. Estem acabant... Entendrem diverses coses. Entendrem més el valor del que teníem i que en el moment en què ho pots arribar a posar en risc, acabes valorant més. Això passa exactament igual que amb la salut personal. No? Quan la tens, no li dones valor. Quan no la tens o no la té algú del teu costat, és el més important de tot. No? Li donarem valor també segurament en un altre sentit, que és que els béns col·lectius, quan estan amenaçats o en risc, acaben sent molt importants per la persona. És a dir, aquell concepte de no, tu ja t'espavilaràs, no, hi arriba un moment en què aquests béns col·lectius, l'ensenyament, la salut, els serveis socials, les grans infraestructures, el transport metropolità, el transport públic en general, tot això, quan en un país funciona, el país està més tranquil, més segur de si mateix, la gent més segura, la gent més protegida, etc. No? I ara jo crec que això que s'ha vist amenaçat en aquests darrers temps, i encara en part ho està, doncs ara això li donarem més valor. I a partir d'aquí li hem de donar més valor amb una altra cosa, que és que com que tot això no s'alimenta del cel, a través de la pluja que cau de dalt, no? Sinó que s'alimenta dels impostos que es paguen en un país, agafarem consciència segurament de fins a quin punt és important que en aquest reforçament dels béns col·lectius i de la justícia per tothom i de la igualtat d'oportunitats per tothom doncs, col·labori en aquest àmbit fiscal perquè deixem de ser un dels països amb més frau fiscal de la Unió Europea, per exemple. No? I baixar la pressió fiscal, perquè l'esforç fiscal dels catalans és dels més alts d'Europa i en canvi potser no n'acabem de notar el retorn. És dels més alts d'Europa en quant a tipus impositius, és veritat, però conviu amb un dels fraus fiscals més alts d'Europa, que és el que li passa a Espanya. Si vostè tingués molt menys frau fiscal, doncs els tipus podrien ser molt més baixos. I amb això hem de creure que la hisenda catalana serà més eficaç? Jo espero que sí. El que passa és que no la tindrem de cop, però un dels objectius de tot el que estem fent és construir un país diferent i millor. I una part no és tot, però una part és la hisenda. Hi ha models en el món d'hisendes molt eficaces i no necessàriament, diguem-ne, dures en el seu comportament. Els països nòrdics és un exemple clar, Nova Zelanda és un altre exemple, Austràlia és un altre exemple. Són països que tenen hisendes pròpies, agències tributàries, que aconsegueixen uns resultats de recaptació fiscal i, per tant, de reforçament dels béns col·lectius i dels serveis públics molt important, i al mateix temps doncs, no són agències on el fil conductor és el cop de destral, sinó que hi ha una altra consciència en el conjunt d'aquests països. Jo crec que ens hem d'emmirallar una mica amb les coses que funcionen millor en el món. Parlant de comportaments irregulars o presumptament irregulars, com afectaria el procés que el judici del cas Palau del finançament il·legal de Convergència se celebrés a la tardor? Quan abans millor. És igual a la tardor... A la tardor coincidiria amb la convocatòria. Bueno, escolti'm, però quan abans millor. Quan abans millor, perquè Convergència sempre ha dit que el seu criteri és, i el seu coneixement és, aquí no hi ha res del que se'ns acusa des de determinades instàncies. Això és el que sempre ha dit el partit. I no només ha dit això, sinó que després ha dit, i quan hi ha hagut alguna cosa que podia ser legal, però que podia no ser presentable des d'un punt de vista, diguem-ne, més moral, diguem-ho així, doncs s'han tornat tots els diners fins a l'últim cèntim d'euro, encara que fos legal. Bé, doncs quan abans això es substanciï millor. Fins quan pot mantenir la confiança en Oriol Pujol? Fins quan pot mantenir aquesta provisionalitat en les funcions d'una persona tan important en el partit? Ell les funcions les ha delegades totes. Totes. Era president del grup parlamentari de Convergència i Unió al Parlament de Catalunya? No ho és. Ara és el senyor Jordi Turull. Va ser decisió seva, a més, això l'honora. I dos, era secretari general del partit, escollit en un congrés, i va delegar les seves funcions de secretari general en dues persones, en Josep Rull i en Lluís Coromines. També l'honora, això, no? Per això dic, quant temps es pot mantenir aquesta delegació? Bueno, jo entenc que l'Oriol Pujol no té cap sentència de culpabilitat a sobre, ni molt menys, no? Jo he vist, fixi's, jo no sé què passarà en el cas de l'Oriol Pujol o d'altres, encara que tinc plena confiança en que acabarà bé. La meva sensació i la meva intuïció és que això acabarà bé per ell, en el sentit de que no es demostrarà que no tenia culpa. Però jo he vist gent, fins i tot del nostre partit, imputats 7 i 8 anys. 7-8 anys. Amb el dit culpabilitzador a sobre, no?
i després resulta que han sigut apartats de les causes o simplement exculpats. Jo això ho he vist, no? Aleshores, en funció d'aquesta meva experiència política de fa bastants anys ja en aquest moment, doncs crec que abans d'arribar a les sentències definitives hem de veure que realment aquestes sentències siguin les que són i en allà on te corresponen. En aquest temps ha fet alguna reflexió de... Diferent que l'Oriol Pujol no hagués pres cap decisió, aleshores jo segurament li hauria fet veure que ell havia de prendre decisions, però en el moment en què ell està dintre d'un procés que pot acabar amb un judici, encara això no està decidit, però podria acabar amb un judici, ell mateix va ser el que es va posar d'entrada ja, el primer em va venir a veure, jo recordo un dia, em va dir, escolta'm, jo ho tinc claríssim, si a mi se m'imputa, com finalment va ser així, doncs jo faré un pas enrere, clar, a tot arreu, i ho va fer. Jo, una persona que actua així, doncs no tinc res a dir, al revés. Alguna vegada ha reflexionat sobre si en cas de condemna a qui de la cúpula del partit li correspondria assumir responsabilitats pel cas? Responsabilitats polítiques? Com que estic convençut que no n'hi haurà, doncs no hi ha d'haver responsabilitats polítiques, perquè si no hi ha cas, cas n'hi ha perquè estan als tribunals, això és evident, no? Però si no hi ha culpa, doncs no hi ha culpable. Estem acabant aquesta entrevista, el director de l'Ara, Carles Capdevila, s'incorpora i ens agradaria també que li contestés algunes preguntes. Molt bé. Carles, què tal? President, fa 15 mesos, també un divendres, abans del 25 de novembre de les eleccions, vam fer un cafè. Llavors em va dir vostè, això era el novembre del 2012, que mai havia estat tan pressionat com aquells 2 mesos. Aquests 15 mesos ha estat encara més pressionat? Sí, encara més. Com aquells 2 mesos abans de les eleccions. Sí, aquells mesos. Sí, encara més. Per tant, la pressió continua en augment. Sí, continua accelerant-se. Com es nota aquesta pressió? Quan la gent diu m'has rep moltes pressions, què vol dir? El truquen? No, és la pressió moltes vegades ambiental, és la pressió ambiental. Jo tinc un avantatge, que és que tota aquesta parafernàlia de la premsa espanyola, que té base a Madrid i tot això, ho segueixo entre poc i gens, i per tant m'afecta entre poc i gens. Aquest és el meu avantatge. Si estigués tot el dia pendent del que diuen allà de mi, dels titulars, i del que diu aquest i del que diu l'altre, doncs, escolti, m'estaria enfonsat a la misèria i em pensaria que sóc un autèntic desgraciat, que no serveixo absolutament per res, o que sóc un dimoni, allò incommensurable, no? El pitjor terrorista del món em pensaria que arribaria a ser, no? Com que m'han comparat amb el Hitler i amb els nazis i amb no sé què, i els totalitaris, vull dir, això seria tremendo, no? Per tant, jo em faig abstracció, tota la puc, que és tota, però aquesta pressió ambiental va surant, no? I jo intento portar-la amb la major dignitat possible. També em va dir fa 15 mesos que aquella campanya havia estat molt bruta i estava sorprès per una magnitud de joc brut tan barroera. Es manté el joc brut? En aquell moment hi va haver un pic respecte a mi, i després s'ha manifestat d'altres maneres, que com que li dic d'altres maneres vostè em dirà quines, i jo ja li diré que no li contestaré quines, perquè no es tracta d'entrar en una picabaralla amb tota aquesta gent que practica precisament el joc brut. Jo crec que nosaltres hem d'estar en una altra situació, hem de ser diferents de com estan actuant ells i hem de demostrar que, com li deia abans al senyor Bassas, aquest és un repte democràtic en majúscules, que l'agafem amb esperit positiu i que nosaltres no estem en les misèries d'aquesta guerra bruta. És una altra història per part nostra. Se sent més sol del que pensava? No, jo em sento molt acompanyat, molt acompanyat. Ara, això no és contradictori amb què, al final, quan tu estàs al davant d'un país, i jo ara hi soc, doncs arriba moments en què, per molt acompanyat que estigui, doncs et quedes tu. I et quedes tu amb les últimes decisions. Aquestes, tu pots escoltar molt, pots intercanviar opinions, pots fer preguntes, pots rebre consells, reflexions, etc. Jo procuro fer-ho així, però arriba un moment en què hi ha algú que ha de prendre una decisió i que els altres no la volen prendre o no els hi correspon prendre. I aquest algú ha de fer-ho, això, no es pot escapolir. Se sent més a prop de la gent que dels poders? Que d'alguns poders econòmics? Em sento més acompanyat per la gent, sí. La gent és més... La gent, si en podem dir d'aquesta manera, la gent amb això és més noble.
A Moncloa, després de la pregunta, per Nadal, una persona molt propera a Rajoy em va dir: ens pensàvem que Mas era un zombi i ha ressuscitat. Vostè abans en parlava amb el senyor Bassas més o menys, és a dir, pensaven que no hi hauria acord per la data i la pregunta. S'hi va sentir algun moment, zombi? No. Jo estava convençut que allò ens podia sortir bé. N'estava convençut, el que passa que, esclar, mai tens la seguretat absoluta, això mai, i segon, jo anava veient que la situació a vegades es anava deteriorant, que donava la sensació que els partits catalans es barallaven entre ells contínuament, que tothom hi deia la seva, tothom donava la seva opinió, qui a la carrera a veure qui feia el titular més gran, etc etc. No tothom es va comportar igual, de tota manera, però vaja. Però jo veia això, però jo tenia la convicció íntima que davant del repte que tenim, també hem de demostrar la nostra, col·lectivament, els partits catalans hem de demostrar si servim o no servim, si estem a l'alçada de les circumstàncies o no. I jo parteixo de la base que en el límit, quan s'han de prendre les decisions, tothom s'enfronta a la realitat, i en aquest moment d'enfrontar-se a la realitat, abans d'engegar-ho tot en orris, has de tenir una mica de visió i de sentit de país. I jo crec que això s'ha demostrat que hi pot ser. No sé si n'està el cas, però de la mateixa manera que, com deia vostè, a Madrid i altres llocs hi ha gent pendent de si vostè es desanima, també en el sobiranisme, en la gent que està per la consulta, també sovint ho pregunten. Com està el Mas? Aguantarà el Mas? Què els hi respon? Que sí. I com està el Mas? Bé. No li puc dir més. En aquests 15 mesos ha viatjat molt. Nota que l'entenen a l'estranger? A l'estranger t'escolten, que és el primer pas per entendre't. Una vegada t'han escoltat, doncs et fan cas o no, en el sentit que poden compartir els teus objectius o no, i a vegades els comparteixen i els arriben a entendre i no et donen un suport explícit perquè no els hi és convenient, i algunes vegades fins i tot ho poden entendre i no et pensen donar un suport explícit perquè simplement no els convindrà en el futur tampoc amb ells. No ens enganyem, la dinàmica internacional funciona molt en funció d'interessos i ens hem de situar aquí, si no ens convertirem en uns pardalets, que és molt fàcil d'arribar-los per tot arreu. A nivell internacional els estats funcionen en base a interessos. Ara, en les democràcies consolidades, i la Unió Europea ho és, una democràcia consolidada, la força de la mobilització, la força de la democràcia i la força de les majories, si tot això va acompanyat d'un esperit absolutament pacífic i positiu, aquesta força és molt gran. Perquè encara que hi hagin interessos, hi ha una acceptació natural del fet democràtic ordinari. I això és la força que té Catalunya, no en té cap altra de força, no en té cap altra, té aquesta, i aquesta és la que ha de preservar, i la que ha d'estar en permanent estat, diguem-ne, no diré de tensió, per no enervar la gent, però sí en permanent estat de resistència. Un dubte sobre l'entrevista. Ha vingut a dir que vostè alguna vegada va demanar suports associats a la fortalesa del procés i que no se'l va entendre, i m'ha semblat dir que no ho faria més. Vol dir que en aquesta campanya a les europees Convergència i Unió no associarà la força seva a la fortalesa del procés? No, jo procuraré no fer-ho en els mateixos termes que ho vaig fer. Jo en aquell moment vaig intentar fer entendre que es requeria una gran majoria per fer el que s'ha de fer. Es va entendre d'una manera diferent, segurament. Doncs jo prefereixo deixar-ho a reflexió de la ciutadania catalana. Ara la gent en aquest últim any i mig té més experiència i nosaltres també. Ara la gent també ha vist més com funciona tot això. Doncs deixem que tot això maduri, que la gent vagi veient com funciona i vagi arribant a les seves pròpies conclusions. Fa 15 mesos em va dir que vostè era d'SMS i no de WhatsApp. Ara que WhatsApp val 19.000 milions, ja s'hi ha passat o encara no? Continua l'SMS? No, perquè a mi em deuen vigilar per tot arreu. Pels SMS també no es vigilen? Sí, però són menys vigilables segurament. Com menys vigilable és una cosa, millor per mi. I aleshores això de formar part de determinades xarxes i això té un punt de perill, com s'ha demostrat. I estic segur que d'alguna manera hi ha algun ull gran que a mi em deu vigilar. Vaig entrevistar la seva dona i em va dir que al llit ella era d'iPad i vostè mirava la tele. Ha canviat alguna cosa?
Si se'm pot dir mirar la tele del que faig, doncs és sí, perquè jo passo canals, que no és mirar la tele. I els passo, que és una manera, diguem-ne, de... Sap allò que et canten quan ets petitet cançons de bressol i t'expliquen contes? Doncs jo faig servir el passar canals com una cançó de bressol. Moltes gràcies. President, acabem. Creu que això que li està passant al Barça amb l'Audiència Nacional amb Neymar té a veure amb el procés? No li sabria contestar. S'imagina els poders de l'Estat prefereixo no barrejar-hi el futbol i el Barça. Miri, jo m'imagino els poders de l'Estat perquè els he tastat fent tot el que calgui vaig utilitzar una expressió molt col·loquial, per fer merder. Això sí, me'ls imagino, no? El que passa que barrejar el futbol i el Barça amb tot això a mi em fa un pèl de mandra, perquè és un recurs fàcil, no em costaria res afegir-me el que pot tenir la impressió molta gent, però una vegada més jo crec que he d'actuar com a president del país i no ficar-me en determinades interpretacions que si es diuen en un bar o prenent-se un cafè doncs no tenen transcendència, si les dic jo davant de vostès i davant del país doncs en tenen molta més, i per tant jo he tastat l'estat espanyol com actua, ho he tastat amb carn pròpia, però prefereixo no barrejar el futbol i el Barça tampoc. El Barça sí que podrà celebrar una consulta. Anirà a votar? Com? El Barça sí que podrà celebrar una consulta. Sí, podré votar perquè soc soci des de fa molts anys. Té un criteri sobre què votarà? Tinc el meu criteri. Què votarà? Que sí. Que sí a la remodelació de l'estadi. Per què? Perquè crec que és raonable, crec que és de sentit comú, conec el projecte i crec que, i a més crec que s'ha de donar suport a la gent que l'està tirant endavant. És una opinió purament personal, no vull influir en ningú, però la meva opinió és que sí. President Mas, moltíssimes gràcies per haver rebut les càmeres d'Ara Televisió al Palau de la Generalitat. Li agraïm moltíssim i l'emplacem per a una pròxima ocasió. Gràcies. Gràcies a vostès. I a vostès, com sempre, gràcies també pel seu interès en seguir aquesta entrevista. Poden posar els seus comentaris al peu de la finestreta on l'han estat seguint. Fins una pròxima ocasió. Gràcies, Senyor, per haver deixat la feina a mitges. Factor Energia, l'elèctrica només per a empreses. De moment.